Hola, em dic Neus i, tot i la meva aparença, jo i la meva família som valencians. Em considero una persona totalment bilingüe. De fet, de menuda no sabia diferenciar entre valencià i castellà. Entenia que eren dues llengües diferents, però quan havia d'expressar-me en una en concret, ma mare sempre havia d'explicar-me valencià com nosaltres, castellà com la iaia, que era de família castellana. Més enllà de les meues llengües maternes, en conec dues. D'una banda està l'anglès, la qual vaig començar a escoltar a les cançons de The Beatles que ma mare em posava de menuda quan anàvem al seu cotxe. D'altra banda, està el francès, que l'he après a l'institut, ja de major. No obstant, he acabat apreciant-la molt també rere l'experiència immersiva Erasmus que vaig tindre la sort de poder viure fa un any. Pense que sóc una persona molt afortunada respecte a l'educació lingüística que he rebut al llarg de la meva vida, ja que he pogut estudiar les 4 llengües que conec a l'escola pública de manera gratuïta. És, a més, aquesta educació la que m'ha permès adonar-me del conflicte lingüístic existent entre les meues dues llengües maternes, fet el qual era absolutament desconegut per a mi abans. Crec que és crucial conèixer aquest tipus de problemàtiques socials per defensar correctament els drets lingüístics que tenim com a valencianoparlants. I ja, per finalitzar, m'agradaria citar una frase que tots els mestres de llengües porten per bandera i s'han esforçat a inculcar-me des de sempre. Aprendre una llengua va molt més enllà de saber-la parlar. També has d'entendre el context sociocultural d'on es parla.